Vaig decidir estudiar el doble grau de Política i Sociologia per poder comprendre millor la societat i entendre així la política actual. Un cop dins del doble grau, el que m'ha agradat molt és que fem moltes xerrades que vinculen allò que estem estudiant amb la realitat. Llavors, al fer dues carreres, estic agafant una visió més panoràmica i objectiva de la realitat que em servirà molt per poder fer anàlisis més precisos. A més, dins del doble grau he conegut a molta gent i encara que en el doble grau en si són pocs i en seguida ens hem fet amics, també he tingut l'oportunitat de conèixer gent que només estudia política. A més, les dues carreres són a la mateixa facultat, llavors hi ha molta comoditat perquè no tenim que desplaçar-nos d'un lloc a un altre. Personalment, vaig escollir el doble grau de Ciència Política i Sociologia perquè sempre he tingut la necessitat de comprendre certs fenòmens polítics i socials i vaig pensar que què millor que les disciplines de la Ciència Política i la Sociologia, no?, per tal d'intentar resoldre totes aquestes inquietuds. Una vegada al doble grau, he agraït molt el fet que estiguem en constant contacte amb totes aquelles fonts primàries d'aquells autors que han conformat durant la història tot el que serien les teories d'aquestes disciplines científiques, i també el fet que el professorat tingui tot un bagatge professional i acadèmic formidable i estigui en total disposició de l'alumnat, no?, amb una relació molt propera. El doble grau de Ciència Política, Gestió Pública i Sociologia recull una llarga tradició de formació conjunta que es remunta en la inauguració de la nostra facultat fa més de 30 anys. El professorat que hi participa està liderant recerques a nivell internacional i això es reflexa en l'excel·lència de la docència. Es requereix un interès per comprendre els problemes socials i polítics dels nostres temps, que poden anar des de les desigualtats socials a la violència de gènere, a la corrupció o a l'auge del populisme. Els nostres graduats podran gestionar, produir, conèixer, analitzar dades tant quantitatives com qualitatives, d'intervencions, de processos socials, de polítiques. També podran liderar equips i podran gestionar programes específics tant en l'administració pública, en el tercer sector o l'empresa privada.